Més de 3.000 persones seran traslladades del consultori de Beniopa i, i Benipescar al centre sanitari Roís de Corella. Policies locals de tota la comarca, coordinades front a emergències. Demà serà un dia històric per a Gandia, almenys sanitàriament parlant. Després d'anys en obres, on era un hospital, passarà ara a ser el centre sanitari de Ros de Corella, amb nous recursos i especialitats. Una obertura que, com ja els hem contat, ha arribat envoltada per la polèmica. I és que, encara que per una banda és una bona notícia, per una altra suposa un tancament dels consultoris de Beniopo i Benipescar, a més del trasllat de les urgències del Centre de Salut de Corea. El gerent del Departament de Salut de Gandia, Pedro Royan, encara que no ha utilitzat la paraula tancament, ha concretat que 1.600 usuaris del consultori auxiliar de Beniopo i 1.500 de Benipescar passaran al nou centre de salut integral de Ros de Corella. Afirma el responsable sanitario que el objetivo de este cambio es conseguir un mapa sanitario más equitativo a la ciudad, así como una mayor calidad del servicio. En concreto, desde el consultorio auxiliar de Beniopa aproximadamente pasarán unos 1.600 pacientes y desde el centro auxiliar de Benipescar aproximadamente unos 1.500 pacientes. Estos pacientes se trasladan al centro de salud Ross de Corella. El objetivo principal de esta reestructuración es que el mapa sanitario sea más equitativo, es decir, con el fin de poder ofrecer algo que beneficie a los pacientes y ofrezca mayor calidad y seguridad en su atención sanitaria. Encara amb la qüestió del tancament dels consultoris, la delegada de Sanitat de Gandia, Lidovina Gil, ha reconegut que es va produir dies enrere una reunió amb representants del Departament de Salut, en la qual ella va estar present, però que no es va pronunciar en cap moment el tancament. És per això que la socialista encara està a l'espera de que la Generalitat atenga les al·legacions del consistori per a poder així mantindre aquestes instal·lacions auxiliars. Representants de la policia local de la Safor s'han reunit este matí a Tavernes de la Vall Digna per analitzar i millorar el servei prestat a la ciutadania. Avui ens reunim així la municipi de Tavernes de la Vall Digna, l'associació, el projecte Safor Pol, que és un projecte de coordinació de totes les coses de policia de la comarca de la Safor per posar en comú aspectes relacionats amb la seguretat i les emergències. La trobada s'ha centrat sobretot en la coordinació de l'ajuda prestada en les zones afectades per la dana. Els i les agents han analitzat les respostes, les reaccions i la informació treballada durant aquestes setmanes. Tot i això, es tracta d'una reunió que es produeix una o dues vegades a l'any des de 2022 per buscar sinergies entre els diferents cossos de la policia local de la comarca. Nosaltres toquem tots els temes, evidentment, avui era protagonista el tema de les emergències i la resposta de la policia local en els nostres municipis, però també en els municipis veïns, quan hi ha situacions tan, tan greus com les que hem viscut. No? Per tant, intentem treballar molts aspectes, de policia administrativa, de trànsit, qualsevol qüestió, però evidentment avui capitalitzava el tema les emergències. En la reunió d'avui han participat 15 dels 31 municipis de la Safor Baidigna i és que no totes les localitats tenen cos de policia local. O bé, en són pocs agents. Per això destaquen la importància de la col·laboració i coordinació comarcal. N'hi ha una disparitat molt gran de, de tamanys de municipis, de capacitat també de gestionar informació i jo trobo que és fonamental que, que tots els ajuntaments i totes les policies locals puguen tindre informació i recursos suficients i mínims per a poder donar una, una resposta adequada. Dissabte 30 de novembre es comemora el Dia Internacional de les Ciutats Educadores i a Gandia els alumnes de segon de primària dels diferents centres educatius ho han celebrat avui mateix. I ho han fet canviant d'escenari. Han eixit del centre per a passar una jornada de jocs i tallers en el Parc Sant Pere de Gandia. La de Ciutat Educadora es tracta d'una distinció que gandia llueix des de l'any 1995 i que està relacionada amb ampliar l'educació més enllà de les barreres de centres educatius. Són ciutats que pretenen que els seus carrers, places, parcs i infraestructures siguin llocs de trobada on teixir relacions humanes i on aprendre de la diversitat. En esta ocasió, els alumnes i professors han organitzat els tallers per a commemorar esta efemèride entorn de la poesia de Vicent Andrés Estetlles, que enguany comemora el centenari de del seu naixement. El dia de la ciutat educadora d'enguany hem volgut dedicar-lo al nostre estimat poeta Vicent Andrés Estellers. La paraula, i en aquest cas la poesia, són eines de transformació cultural i social. Coneixer les nostres arrels i la nostra llengua ens permet ser ciutadans i ciutadanes més conscients i millorar la nostra ciutat a partir de la nostra història i els nostres tres d'identitat. La nostra llengua és rica, és poderosa i transformadora I, i, tots i totes ens la hem d'estimar i defensar-la perquè és un deure tant de l'educació com de la ciutadania. Des de l'equip docent han valorat molt positivament esta jornada en la qual els alumnes, a més d'aprendre en un altre escenari de la localitat, diferent de les aules habituals, han pogut també socialitzar amb altres xiquets i xiquetes d'altres col·legis a disfrutar un poquet de tot el que és el tema de Vicente Andrés Estellés, que ho hem treballat en el col·legi. Nosaltres vam rebre un comunicat de l'Ajuntament, si volíem participar, vam dir que sí, perquè així les xiquetes es poguessin relacionar en altres col·legis i gaudir un poquet, ja que s'agrada prou fer activitats de poder eixir fora del col·legi. I és una forma de socialitzar-se en altres col·legis. El Nadal ja es nota als carrers de Gandia, que divendres tindrà lloc la inauguració de la decoració i l'encesa de llums de Nadal, un acte que podran veure en directe en Telesafor des de les 6 de la vesprada actuarà la colla en ruta a la banda de les feretes i posteriorment s'inaugurarà un element que està causant molta expectació, l'arbre màgic de Nadal que s'ha instal·lat en la plaça Major. Sorprèn per la seva alçària, 12 metres, i perquè a més és visitable. Es pot accedir al seu interior i saludar des del seu balcó. No serà l'única sorpresa decorativa del Nadal, el jardí de la Casa de Cultura es convertirà en un jardí nadalenc i sorprendran també nous elements a la plaça del rei chameme primeira. O pelícitro en Alcodar Motors Gandía patrocina els esports. El Proimen i pel bàsquet Gandia ha anunciat el fitxatge de dos nous jugadors. Es tracta de d'Imru a la pivot de Trinidad i Tobago, procedent del Morón de primera feb, l'antiga Leport. És cert que enguany tampoc estava jugant molts minuts, però sí que va ser molt important la passada temporada en el Joventut Alcalá de la Lep Plata. El segon fitxatge és el de Wasin el Otmani, jugador de Melilla, procedent de la Lliga Marroquí, concretament del Marrakech, i que la passada temporada va militar al Jaén Paraíso Interior. De fet, van poder bore como rival del Unispel Básquet Gandía en la fase de ascenso disputada al pabellón Isma Cantó. La arribada de estos dos jugadores ha provocado la rescisión de dos contratos en vigor de la primera plantilla el de Kadim Fal, que finsara había tenido un papel muy secundario y el de Chimo Crespo, que curiosamente este testigo había sido tallad y después reincorporado de nuevo, pero que ahora definitivamente dirá adeu al proinveni Unispel Básquet Gandía. Ho felicito en Alcodar Motors Gandia, han patrocinat els esports.